Des de Junts per Sant Vicenç, ho diem sempre que tenim oportunitat d'explicar-ho, volem una ciutat de primera sense persones de segona. I aquests pressupostos no s'ajusten gens a aquesta voluntat. Necessitem més i millor neteja, necessitem seguretat, necessitem manteniment de l'espai públic, necessitem suport a les entitats i associacions, prestacions de serveis socials, ajudes directes a les famílies i als col·lectius més necessitats. Mireu, nosaltres hem pogut parlar poc amb el senyor Camino, perquè l'alcalde no té cap intenció de deixar-se convèncer ni d'acceptar algunes de les propostes que li hem fet. L'únic que pretén és que ens adherim a les seves polítiques i li concedim xecs en blanc per governar sense seguir res. Amb aquestes ordenances, vicentins i vicentines, tindreu una baixada de l'IBI? No. Seguirem pagant un IBI més alt que el 2019, tot i que Junts per Sant Vicenç hem demanat de forma reiterada que es reverteixi la pujada que va aprovar el govern de l'alcalde Camino i que s'abaixi aquest impost. Cada any sobren diners. I Junts demanem que no es recapti més del que gastarà l'Ajuntament. On aniran a parar els diners que sobrin del 2021? Amb aquests pressupostos tindrem més beques menjador? No. Tindrem 10.000 euros menys de beques menjador, tot i que hem demanat que hi hagi un increment de partida. I amb aquests pressupostos hi haurà més recursos a la formació de persones aturades i d'ocupació? No. S'hi destinen 40.000 euros menys. I amb aquests pressupostos hi haurà més recursos per a educació? No. Puja una mica respecte de l'any passat, però encara no s'ha arribat al nivell d'inversió en educació del 2019, quan es van aprovar Junts per Sant Vicenç i Sant Vicenç i Poder. Tampoc no heu arribat al nivell de despesa social que tant reclamàveu quan éreu a l'oposició, i un exemple és que les entitats socioeducatives reben més d'un 34% menys que el 2019. I amb aquests pressupostos el tribut metropolità baixarà? No baixarà, tot i que prop de 400.000 euros d'estalvi del traspàs del bus urbà, que passarà a l'àrea metropolitana, no tindrà cap impacte sobre la baixada del tribut. I amb aquests pressupostos hi haurà més recursos per a habitatge? Doncs, com ja us deveu imaginar, tampoc. El pressupost general baixa més de 70.000 euros, una gran baixada de respecte del 2019, baixa el servei d'acompanyament i de captació i també baixen els ajuts a la rehabilitació i es gasta poc en la gestió de l'oficina d'habitatge.